Hi. It is always a pleasure. Sempre és un plaer escoltar les seves intervencions. M'encanta It's not a new idea for me, but I love the wording that you use. els termes que has fet servir en sentit de com la nostra tasca és prevenir Our patients from unnecessary contact with que els nostres pacients tinguin un contacte innecessari amb els especialistes hospitalaris. La meva pregunta és la següent. Ha comentat com this is monitoring and overdiagnosis. hi ha una sobremedicalització i com aquesta i una sobrediagnosi que és un problema i nosaltres crec que hem fracassat a l'hora de protegir els nostres pacients d'aquesta sobremedicalització i no sé si aquest problema prové dels especialistes hospitalaris, però en qualsevol cas com podem ser més eficaç per protegir els nostres pacients de les malalties reals? Sí, és una pregunta molt difícil i és la pregunta correcta. Crec que l'atenció primària no pot solventar-lo per si mateixa, perquè crec que forma part de la nostra societat, de com les nostres societats es neguen a acceptar l'existència de l'amor i tenen una fe absurda. És a dir, la història no ens absoldrà. Ens miraran des del futur i diran però què feia aquesta gent donant 20 medicaments a la gent gran al final de les seves vides? Però en què estaven pensant? És a dir, fer les coses tan estúpides que els hi fan els doctors, els metges, això no té cap mena de sentit perquè els hi donem verí, els hi dificultem la vida i els enganyem i ens enganyem a nosaltres mateixos en el sentit que és per al seu benefici. I estic convençuda que tots els que hem treballat en primària hem tingut l'experiència de curar alguns pacients simplement deixant de donar-los medicaments. I crec que hem de pensar al respecte, hem de reflexionar sobre això i hem de tenir més diàlegs entre nosaltres. Hem de parlar entre diferents tipus de metges, de primària, secundària, per comentar. El meu pacient, que té 83 anys, és una... I la seva aspiració en la vida era fer ballar country. I a l'hospital li van fer una prova, tenia colesterol, li van donar estatina i llavors ja no podia ballar. I li vaig dir, no, millor que torni a ballar que no prengui tots aquests medicaments. I a l'hospital li van tornar a donar l'estatina. Llavors, hem de tenir diàlegs per veure què estem intentant aconseguir i crec que la gent gran ens ajudaria si els hi deixéssim, perquè no hi ha ningú amb un realisme més gran pel que fa a la vida que ells mateixos. La gent gran són els que més realisme tenen davant de la vida. Thanks for your very inspiring talk. Moltes gràcies per aquesta conferència tan inspiradora. La última part m'ha semblat molt interessant. Diria que l'empiricisme anglès de Marmot i altres crec que han que trobem el mateix problema a tot arreu del món. Per exemple, en Galtung es parla de la violència estructural i s'han analitzat els determinants socials de la salut, perquè sempre veiem aquests rànquings, informes sobre com les taxes són més altes entre els pobres, però la manca d'un estudi sobre la formació de les desigualtats és un
factor que beneficia a l'estatus quo. En aquest sentit, simplement volia compartir aquest comentari per saber què opina vostè d'això. Sí, crec que és un gran risc per part de la indústria que genera generació d'evidències sobre coses que ja sabem, que els pobres moren abans i que tenen més malalties, però crec que estem començant a entendre els mecanismes i sobre la sobrecàrrega alostàtica i com afecta tot això a l'envelliment. I comencem a entendre per què ocorre, però què en fem? Què fem al respecte? Perquè, clar, després decidim que si els pobres tenen més atacs al cor que els rics o més accidents cardiovasculars, que l'atenció primària faci alguna cosa sobre la seva pressió arterial, com si això fos a corregir les desigualtats que han patit des de petits. I segur que no sóc l'única metgessa de primària que ha vist pacients amb problemes mentals, amb tots els elements d'una infància en maltractament, i no hagués estat millor que els diners que es gasten en medicaments antipsicòtics, no estaria millor que aquests diners els tinguessin en la seva butxaca i que no pas en pastilles? És per això que dic que parlo de l'opi del poble, perquè els hi donem opi al poble en comptes de lluitar contra els elements que provoquen aquesta situació. I després tenim governs com el meu que pensen que la crisi financera és una excusa per imposar les mesures estructurals i que fan que hi hagi milions de criatures a la pobresa. I es pensen que això és la millor manera d'actuar. Bona tarda. Moltes gràcies. Em dic Trini i sóc una veïna de Barcelona, vist a Barcelona, i usuària de la sanitat pública, i volia parlar un momentet sobre l'altra part de la pota, que és la ciutadania en general i els usuaris i usuàries també del sistema públic. Aquí s'ha parlat molt de professionals a professionals, de la coordinació de la primària, de l'hospitalària, de l'especialitzada. I dintre de tot això estem la ciutadania, que moltes vegades som víctimes per desconeixement, perquè confiem, perquè ens diuen que el que es fa està ben fet i poques vegades es donen possibilitat i oportunitat de poder pensar, empoderar-nos, establir relacions de confiança a nivell pacient, però també necessitem un gran debat públic sobre cap a on anem, quin sistema de salut volem, com entomem les desigualtats, i això s'escapa més del àmbit específicament professional. Crec que hem de seguir intentant trobar un espai de debat per veure com entomem tota aquesta bogeria. Moltes gràcies. Totalment d'acord. No puc estar més d'acord amb les seves paraules i crec que això ha de tractar-se a nivell de la societat, d'organitzacions com la FUCAP i també a nivell de les persones i a nivell de consulta mèdica també. És a dir, s'ha de trobar una decisió comuna o un procés de decisió comuna perquè totes les parts implicades puguin debatre sobre les opcions existents en una situació clínica. En una situació aguda tampoc no n'hi ha tantes opcions, però sí que sempre n'hi ha alguna. Però a nivell social, a nivell de les organitzacions, a nivell governamental, etc.,
crec que sí que aquestes conversacions són molt importants i que són molt necessàries i no puc estar més d'acord amb el que comentava. I'd like to make a very a question that M'agradaria fer una pregunta the number of que té a veure you already amb physicians el nombre de metges. during your talk. En la seva presentació ha comentat que hi ha una relació entre el nombre de metges Morbidity and mortality. i la morbilitat i mortalitat. What do you think is the number of physicians, Quin creu que és el ràtio number of habitants per habitant in the urban and in the rural areas? en la eurozona I think that's a very, very difficult question to o answer. les zones rurals? Demano disculpes, però no li he entès del tot bé per la pronúncia. Val. I think Crec you have strong que primary care. si es té una assistència sanitària potent, cal menys nombre d'especialistes. Al Regne Unit sempre vam intentar tenir 50% dels metges a primària i 50 en especialistes, la qual cosa s'ha vist molt difícil de mantenir. És a dir, el ràtio de metges de capçalera ha caigut i això ha fet que cada vegada siguin més els pacients que han d'acudir als especialistes i això té un impacte sobre les desigualtats socials, etc. Així que no sé quina és la proporció ideal. Es pot tenir massa, es pot tenir massa pocs, però el més important és pensar en un equilibri entre els metges de primària i de secundària o terciària. Yeah, but this is a very important point. Sí, però aquesta és una qüestió molt important Administrative kind of des de la perspectiva administrativa, perquè s'ha de tenir un número, una xifra, perdó, de metges place. And so desplegats figure out i com calcular el nombre de if metges. is 4, is 5, Seria 1 per 4.000, per 5.000 habitants, per 10.000. Crec que és una qüestió molt important perquè moving now ara the specialist care that is the center of all healthcare in Europe. a Europa More care. s'està passant de l'atenció especialista que estava al centre del sistema sanitari cap a un sistema més basat en la primària. I clar, és necessari saber quants metges de primària es necessitarien. Val. En qualsevol cas, la xifra general no és tan important com la proporció en cada sector. I quan més es gasta en metges, menys es pot gastar en educació, en habitatge, en benestar social. En uno de los últimos escritos que yo he leído sobre diagnóstico que he leído tuyo, situabas que hay dos aspectos que nos defienden, digamos, de las relaciones de poder que se producen entre, digamos, el sistema sanitario y la población, ¿no? Y situabas la ética y la política, como los dos elementos básicos que tenemos para luchar o para equilibrar esas relaciones de poder. Si tuvieras que dar unos consejos a los profesionales de atención primaria sobre la ética, ¿qué consejos darías? ¿Qué aspectos éticos tenemos que poner en marcha para lograr, equilibrar esas relaciones de poder que ejercemos en este momento? Blimey, don't ask easy questions, do it. No feu preguntes gens fàcils, la veritat. Fa 2 dies vaig llegir un text, no recordo de qui, sí, de Zygmunt Bauman, sobre l'economia de mercat en el món globalitzat. I destaca una qüestió que és la de l'economia moral.
És a dir, que el que passa amb el mercat és que intenta invadir tots els aspectes de la vida humana i ha tingut molt d'èxit en invadir els to their detriment, I would say. sistemes But they de are salut continually europeus, by the però es veuen frustrats constantment per el poder de l'economia moral, del que la gent pot fer, like small organisations com per exemple amb la vostra organització que s'ajunta per like what they're seeing. They don't like what they perquè no els hi agrada el que veuen, perquè no els hi agrada les coses com estan i perquè creuen que right and what is wrong. tenen unes idees sòlides sobre el que és positiu i el que és negatiu i parlen públicament sobre aquestes qüestions. That's where I think we I és start aquí on comença l'ètica i on esdevenim políticament So actius. I like the idea Així que m'agrada la idea de l'economia moral i que hauríem de fer tot el que podem position of the moral economy per fomentar and that el comes back to the concepte de l'economia moral dins de l'àmbit sanitari. I pel que fa a el que es deia abans sobre el diàleg públic o social que es necessita, clar, tots aquests problemes van molt més enllà de l'àmbit mèdic i tenen a veure amb la societat globalitzada del segle XXI basada en el benefici, en el mercat, en el neoliberalisme en què tots i totes vivim. Però l'economia moral no està totalment vençuda ni és possible que això ocorri perquè la gent continua lluitant per fer-li front i hem de participar en aquesta lluita. Les infermeres hem estat sempre al costat del malalt i sempre hem estat al costat dels que són més pobres, dels que tenen més necessitats, tant a nivell hospitalari com a nivell del domicili, com a nivell de l'atenció primària. Quin és el rol del futur que vostè veu a les infermeres de l'atenció primària? absolutely fundamental. Un rol totalment fonamental. Not just first care. Anybody who's been seriously ill. Qualsevol persona que hagi estat molt malalta sap que les infermeres són més importants per la seva recuperació que els metges, It's the reality and the physicality. perquè és la realitat i la fisicalitat de l'atenció, de l'assistència, del tacte. That nurses have held És a dir, les on, doctors have infermeres hi són but sempre not to recover. So I think i absolutely crec que fundamental. el rol de les infermeres és fonamental. Hi ha tot un seguit d'àmbits And nursing d'infermeria de are to do with primària que té molt a veure amb el tacte, particularly amb el tocar-se, sobretot amb la gent més gran. This is a story about doctors actually, but there's been surveys of I és que s'han fet people who come and live in the south of Spain. investigacions sobre gent gran que va viure al sud d'Espanya i sobre què opinen sobre la sanitat. I el que els hi agrada de la sanitat aquí és que els metges i les infermeres espanyols són molt més tàctils, toquen molt més que els britànics. Touch, hugs, És a dir, es toquen, s'abracen, sorts of tota mena d'interaccions tàctils que no tenen lloc al Regne Unit i sí que encara es mantenen a Espanya, i crec que això és una eina de sanació fonamental, el tacte. I think nurses I crec que les are infermeres the experts són les on expertes en el tacte terapèutic i que han de continuar ensenyant-nos a tota la resta a com treballar, com fer les coses. Em preocupa political systems quan els sistemes polítics intenten fer de les infermeres metges. És possible, però després perds a les infermeres. I It's another very important complementarity. es tracta d'una complementarietat molt important la que hi ha entre els metges i les infermeres, o les metgesses i les infermeres. When people are dying
Perquè quan la gent s'està morint, per exemple, és molt... Normalment no veus un metge en un casal, una residència, acompanyant durant hores a una persona a punt de morir. Els metges normalment hi són 10 minuts i les infermeres hi són molta més estona. Crec que estic perdent el fil del que deia, però... Has parlat de la longitudinalitat, no? De la relació entre professional i pacient, no? Com el centre de l'atenció primària. I realment el que estem vivint, no sé si a Gran Bretanya, però aquí és que la longitudinalitat està perdent importància tant a nivell dels gestors, que no organitzen els equips en base a la longitudinalitat, ni tampoc dels professionals, que d'alguna manera no li donen el valor que té i d'aquesta manera es perd el que és bàsic de la feina. Llavors, per què penses que ha passat això i com es podria capgirar? Crec que ha ocorregut per el model de mercat, que és l'accés cap als clients. I també crec que ha ocorregut perquè només hi ha una minoria que està malalta en cada moment i els responsables polítics majoritàriament són sans, estan sans, són joves i només quan et poses malalt, ets gran, te n'adones de la necessitat i la importància d'aquestes qüestions. I recordo quan era més jove que si canviava el recepcionista, doncs això m'inquietava. És a dir, és un problema que no es pot resoldre en absolut perquè és molt important però només per un nombre molt petit de gent. Dit això, gent com Karan, Winnick, etc., diuen que per ser una bona metgessa de primària has de conèixer la situació i només quan coneixes aquest que hi ha una persona que no ha anat al metge en 20 anys i que de cop ve 2 cops, llavors t'has d'adonar que és que hi ha alguna cosa de greu allà i has de reaccionar. I és necessari tenir una experiència mínima per veure que l'assistència contínua, la longitudinalitat, fa les coses més fàcils per als pacients i per als metges, perquè és molt més fàcil no començar de zero constantment. I pots veure quan algú està actuant fora de les seves pautes de funcionament i llavors t'has de preocupar. Però també penso que potser per fi tenim aquest informe de Dennis Joking que abans ha esmentat, que llavors que demostra que si es pot donar una atenció amb continuïtat es baixa la taxa de mortalitat, perquè aquest és un factor important. És a dir, sentir que el metge, que li agrades al metge, doncs això ajuda molt. M'ha tocat el paper d'agrair, que m'agrada, i volia agrair en nom de tota la Junta que de fet, i de tot el FOCAP, que de fet faria que sortíssim també aquí, el que hagi vingut la Iona Hiti. Gràcies per recordar-nos constantment quina és la bellesa del que fem i quin és el focus que hem de mantenir en la nostra feina i en la nostra lluita, que això a vegades amb les organitzacions, en el dia a dia, es perd i ens és difícil de tornar a recuperar. I també gràcies per donar-nos el coratge de poder seguir lluitant en aquesta vessant més política, encara que siguem una associació petiteta, que entre totes podem fer grans coses també. I gràcies. Per això, li volíem donar això. Perdó. We would like to give you this little present, so just for coming and everything.